expliqueu unes coses ahí a les xarxes que dieu que sou los reyes de la criptomoneda, assessores, que sou uns cantamañanes, que al final, si us voleu fer rics, fotent el papanates aquí a les xarxes, no aneu pas bé, que sou uns pelacanyes. Busqueu un soci capitalista i li guardeu tota la pasta que pugueu. Clients a tope, cues caravanes de cotxes i quan arriba el dia 28, desbandada. L'Empordà del Pirineu és la Cerdanya. També fan ceviche. I a més fan causes limelles. També. Crancs de riu no, però llobregans. És que mires ahí per buscar-te un hotel per anar-te un cap de setmana, dius, potser el que han de fer és posar dos hotels que tinguin personal i hotels que no tenen persona. I oblidem totes les estrelles perquè fotem pena al final. Veus parelles i veus taules, alguns ja ni parlen, ja no en saben. Hola, carinyo, com t'estimo, estàs molt guapa, t'agrada que estàs menjant i està davant teu? I li envies un WhatsApp. Podeu fer alguna foto però no esteu parlant després, collons, que foteu pena. Venen productes de fora, venen tècniques o maneres de cuinar de fora i adaptem a les nostres cuines, als nostres restaurants. Creiem a lo nostre, collons, que tenim una cuina que se te'n va la pilota i un producte acollonant. Un puto rostit, que no teniu ni puta idea, joder, agafeu receptaris, YouTube, rostit. Això dels cotxes elèctrics, que fan una càrrega ràpida aquí, una càrrega ràpida, o on la fas aquí a l'Empordà, saps, una càrrega ràpida. Si aquí no hi ha llum ni per la meitat de locals, tots van amb generador, collons. I les bicicletes. Me han dicho que viene un coche eléctrico, traigo las pilas para acá. Hostia, si ahora cuando venga y diga, me dejas un enchufe y digo, no, te cambio las pilas. Bennett, m'ha agradat. Bon còctel. 60 mil·lilitres de ginebra London Dry. 30 mil·lilitres de suc de lima. Llavors porta 20 d'almíbar. I un parell de gotes d'un bitter d'angostura. És força gel. I ara aquí, això, a moure. Diu que s'ha de moure durant més o menys 10 segons o fins que estigui tot ben fred. Vamos, así, gasta la màquina. Vinga, mida justa, per la copa de còctel. Aquí a la càmera el color que ha agafat això. Aquest és un còctel d'estiu. Si això vol dir que encara estem a l'estiu, res de l'hivern, a cagar la via, estem a l'estiu, collons! La meva dona, què diu? Oye, Jordi, que esto está pitando y el pescadero está aquí esperándote. ¿Vienes o qué? Venga, va a espabilar, chaval, déjate de tanto hablar y venga, deja a los clientes en paz. No sobre un missatge de veu, toca't els ous, no m'ho pot escriure això? Oye, que ahora subo un momento que me tomo el cóctel y voy para allá.